Abans de començar, recorda, reconeix el teu estat de salut. Si tens símptomes de Covid-19, dispnea, tos, febre, consulta les recomanacions de les autoritats sanitàries. Si tens alguna patologia crònica, continua amb les indicacions habituals. Estar en confinament no vol dir estar-se quiet. De fet, és una oportunitat per fer activitats noves i mantenir el cos i la ment sanes. Fes els exercicis al teu ritme i no vulguis donar-ho tot el primer dia. El cos necessita acostumar-se a les activitats noves. Confia en educadors físico-esportius qualificats. Sobretot, no has de notar dolor en cap cas. Estar molts dies a casa pot acabar sent avorrit. Anima't a seguir els nostres reptes. Per què no fer exercicis per mantenir la força muscular, l'equilibri, la flexibilitat? Has de respirar una mica més fort, però no extenuar-te. Hauries de poder mantenir una conversa. Recorda, la constància és la clau de l'èxit. Hola a tots. Us volem proposar sessions per fer a casa durant aquests dies que hem d'estar confinats. Us volem proposar una sessió on englobi mobilitat articular, un treball de core, tot el reforçament muscular, un treball de força i un treball d'equilibri. Aquesta és la nostra segona proposta. Preparats? La primera part, comencem amb tot l'escalfament de mobilitat articular. Separar una mica les cames i tan fàcil com portar el genoll al colze. Comptarem 10 vegades. 6, 7, 8, 9, 10. I canvi. 1, 2, 3, 4, 5. Doncs ara mobilització articular. Anem a escalfar les espatlles. Allarga els braços i fas dos rebots enrere. 1, 2. Dos rebots enrere. 1, 2. Porta els colzes a la cintura. 1, 2. Porta les mans enrere. 1, 2. Separo les cames, flexiono un genoll, l'altre estirat i se li diu un guerrer al sol. Que fas és allargar el braç i obrir les costelles. I aguantem 10 segons. Canvi, gires peuet, obres l'altre, flexiones i busques obrir les costelles. Respira profund. I tornem al principi. 10, 9, busca aquest moviment de gir. Que notis, que comences a treballar. Canvi. Aixeca el genoll tot el que tu puguis. Col·loca't bé, empeny enrere. 1, 2, 1, 2, a la cintura. 1, 2, enrere. 1, 2, el guerrer. Els peus plans, important, fer-te una mica els glutis, però obrir els flexors i ves obrint. Inhala, i a l'exhalar, allarga més el braç. Canvi. Peu, peu, inhala, a l'exhalar, atansa el teu braç una mica a l'orella. Segona part, treball de core. Necessitarem, et recomano que et fiquis o una tovallola o un coixí pels colzes, perquè farem una planxa d'avantbraç. Has de col·locar els colzes sota els ombros, col·loques els genollets, amagues bé la panxa i el que farem és obrir un braç en diagonal, obrir l'altre braç en diagonal, pujar un genoll, pujar un genoll. 1, 2, 3, 4. Important, si et fa mal la zona lumbar, reposa, prova d'amagar més la panxa. T'hauria de cremar la panxa en aquest exercici. Farem unes 10 repeticions
L'important és mantenir la panxa el més amagada possible, l'abdomen fort. I la cadera estable. Fem una més. Si et sents molt fatigat, queda't en la posició de planxa. Ahí està perfecte. I el segon moviment és el pont lumbar. Atensa els talons als teus glutis, allarga els braços i puja la cadera. Has d'apretar els glutis. Baixa els dos ditets i puja. I un, i dos, i tres. Has de notar la contracció dels glutis. Sis, set, vuit, nou, deu. Tornem a la planxa d'avantbraços. Col·loques, si no et fa mal, per no fer-te mal els colzes. Recorda l'opció, genollets, amagues la panxa. A mesura que vas repetint les sessions i et sents més preparat, pots provar-ho amb els genolls fora. Solament si no tens molèstia lumbar. I ho fem al revés, llavors. Et dono les dues opcions. Torno a la baixeta. Important. Visualitza la teva cadera, perquè hauries d'imaginar una safata plena de begudes que no es mouen. T'ajudarà a controlar. Una més. Si et crema la panxa, està perfecte. I el pont lumbar. És un gran exercici per treballar tota la musculatura posterior. Talonets a prop dels glutis. Puja. La barbeta una mica cap al pit. I empeny. I baixes dos dits i puges. I un, i dos, i tres, i quatre, sis, set, vuit, nou, deu. Baixa articulant. I per incorporar-te, si vols, amunt. Comencem ara el tercer bloc, que és el de força. Farem un squat amb cames més juntes, peu sota la cadera, i el que farem és assentar-nos enrere, tot el pes als talons. Si pots, mantens els braços a dalt. Doncs el repte és intentar baixar super a poc, en 15 segons. És important, que el teu pes estigui als talons, que puguis aixecar els ditets. I ara, quan no pots més a baix, puja lent, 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 lent. Fins créixer. I el combinem amb un treball de força de l'esquena. Un rem. Pots agafar una tovallola, una manta, que tinguis més a propet. Col·loca't ben sentat. Recolza els peus amb la manta o a la tovallola. I el que farem és portar els colzes enrere, el més lent possible, i fent resistència. Has d'elevar bé el pit. 4, 5, 6, 7... No te caiguis enrere, no me val això. I tornes cap al davant fent resistència, com si tu no volguessis estirar les cames. Imagina una paret darrere teu. I aguanta, aguanta. Tornem amunt. L'esquat. Amb els peus no gaire separats. Em fico de perfil ara, perquè em vegueu una mica com va el sacre i el coxis. I flexiono. Me vaig a sentar enrere. Llavors, és molt important que no te faci mal la lumbar. Mentre anem baixant a poc. Si notes molèstia lumbar, amaga una mica el coxis, una miqueteta. Recorda, tot el pes ha d'estar als talons. És duríssim. Aguanta. Deixa un minut, com hem fet. Si veus que comença a fallar la tècnica, que et fa mal la lumbar, te'n vas a dalt, descanses una miqueteta,
però la idea és mantenir aquesta posició el més temps possible. Col·loca els teus ombros, allarga els braços, torna a col·locar de pel frontal, perquè ho entengueu, i allargo. Que comença a tremolar, torna a pujar, encara no ha passat el minut, i em torno a col·locar. Comprova els ditets, el coxis, eleva el pit. Vale, no t'amaguis. Intenta obrir el teu pit i baixa els ombros. Doncs després del minut, tornem al rem. Col·loques la tovallola, la manta, el que tu tinguis per casa. I el que farem és mantenir la posició. Imagina que tens la paret. Doblega una mica els genolls per mantenir la columna llarga. El que has de fer, obre bé els colzes i empenys el teu sacre elevat. Em giraré perquè em digueu com han d'empènyer. Les escàpules busquen la columna. Trec el pit i els colzes com si anessin a la paret de darrere. Heu d'aguantar aquí i si veieu que se perd la posició, relaxo una mica i torno. I el pit al davant i els colzes enrere. I heu de notar tensió muscular en la zona alta de l'esquena. Si fa mal el trapeci a dalt, baixa els ombros. Doncs aquests dos exercicis, que els hem fet primer en moviment i després en isomètric, mantenint, els pots repetir dos o tres vegades. A mesura que vagis agafant força i que te reptis, doncs fes-ho d'aquesta manera. Comencem el quart bloc, és un treball d'equilibri, on també hi ha una mica de flexibilitat. Jo t'aconsello, si no estàs molt acostumat a fer equilibris, que per seguretat te fiques una cadira al costat. Solament recolza una mica. Agafa la teva cama, el genollet per sota, has de créixer. Doncs a partir d'aquí comences a obrir. Obres. Que et sents segur? Traus el braç. Notaràs que fa mal. D'aquí pots tornar a col·locar la mà, agafes el peu, l'empeina, si no arribes, agafa't amb l'altre i et pots quedar o en aquesta posició. O el repte és portar el genoll a la paret de darrere i separar el peu del cap. I aguantem. Per fer-ho amb l'altra cama, tu te giraries, però jo no te vull donar l'esquena i ho faré sense agafar-me. Primer busca un punt fixe, creix, obres i aquí aguantem. Si pot ser, sense baixar al terra, i si no, baixa al terra. Estira el braç, mira al terra però lluny, i comença a portar el genoll enrere. Prova d'allunyar el peu del cap. El repte dels treballs d'equilibri és que puguis mantenir la posició el més temps possible i que les transicions siguin fluides. Ja veuràs que amb la pràctica podràs aguantar cada dia més. Prova-ho. I ve sumant. Si has d'anar a comprar, aprofita per anar-hi caminant, tot mantenint la distància de seguretat. Evita l'ús de l'ascensor. Cada esglaó compta. Tens una cadira? Aixeca't o seu-t'hi diverses vegades. Si vols saber-ne més, al web canalsalut.gencat.cat o al Twitter @inefcat, @saludcat, @coplef.